Bon dia i benvinguts a un nou episodi. Encara estem a Vietnam, però aquest ja serà l'últim. Se'ns acaba el visat d'aquí 3 dies i estem camí cap a Hanoi. Avui hem sortit de la guest house i ens hem plantat a la carretera per agafar un transport, aquest. I ara vaig a veure si trobo Lluís perquè m'ha desaparegut. Portem 2 hores de viatge i està demanant cafè. Ara si el trobem. Aquí estan esperant els cafès, els dos addictes. Jo soc més de mitjà. He comprat un algo. Uep, que això va en marxa. Mấy anh em nhận làm chung rồi. Tens de fer el cafè i res més, ni pipi. De poc ens deixa. Vinga, cap a Hanoi. Demà és el dia de reunificació, és el 70è aniversari de la batalla de Dien Bien Phu. I aquí al carrer, a Hanoi, hi ha festa grossa. Molts negocis petits tanquen i molta gent ve de vacances, molts vietnamites. I aquí al voltant del llac tothom aprofita per vendre el que pot. Globus, núvols de sucre. Aquí tenim a Lluís que se li empanyen les ulleres. Fa tanta calor i hi ha tanta humitat que se m'empanya. Mal, encara bé. Thực hiện 4 chữ này thì hạnh phúc sẽ đến viên mãn, phúc trí. Després de visitar les muntanyes de Moc Chau i la plana de Rose Mai Chau, tornem a Hanoi i avui anirem pels carrers visitant alguns templets i monuments del casc antic. En aquest temple, el cap de setmana, per les tardes, es fan actuacions com ara ahir vam veure una noia cantant, i màscares, etc. El temple és molt bonic. Al fons hi ha un edifici, un pilar amb la figura d'un antic rei i la veritat és que s'hi respira molta pau. Del caos de Hanoi, sobretot. Aquestes persones estan cremant incens davant la figura de l'antic rei. L'estela ens explica que al segle XV l'heroi nacional Leloi va liderar la resistència contra la dominació de l'imperi Ming, l'imperi xinès.
posteriorment es va proclamar autoemperador. Us he pogut explicar això perquè, com a Matrix, he fet un curs intensiu per entendre els pictogrames. No, en sèrio. És que aquí està en anglès, llavors és més fàcil. I el que hi ha és aquest petit temple, dedicat a l'emperador. I molt bones vistes del llac. Per cert, que avui és el dia de reunificació, així que les banderes vietnamites estan per tot arreu. Passejant pel casc antic hem vist aquest edifici. És una sala d'exposicions, però l'edifici no sé ben bé el que és. A veure si ho diu en algun lloc. Realment és magnífic. Bonic, Tat? Molt bonic. És una antiga casa comunitària que ara està conservada com a edifici cultural. Sempre tenen un temple o un altar, però l'arquitectura és molt bonica, mireu les rajoles, que boniques, tot el treball de la fusta, les teules estaurades, tot treballat, és molt bonic. Torna a fer moltíssima calor avui. Crec que avui la pronòstic era de 40 graus i a veure si seguim anant a temples i a centres culturals que s'estan una miqueta més fresquets. Este és dels carrers més antics de Hanoi. Es nota perquè a cada pas hi ha un centre cultural, una casa cultural, un temple, i aquí hi ha un temple molt bonic. Allunyar els mals esperits que flueixen del carrer de la part interior del temple. Està a tots els temples xinesos. Sembla que és un temple taoista, no budista, perquè les ofrenes aquí són en nombre parell i els budistes són en nombre imparell. I a part, no hi ha cap imatge de Buda, la imatge del que semblen emperadors. És molt bonic, realment. Aquest sembla un carrer aparentment normal de Hanoi, petit, abarrotat, amb botiguetes, però no ho és. No ho és perquè aquí hi ha les vies del tren i la gent ha anat construint les seves cases al voltant de les vies. Són terrenys que la companyia del ferrocarril van anar cedint als seus treballadors i a poc van anar augmentant la construcció, apropant-se cada cop més a les vies. La gent fa la seva vida aquí perquè és casa seva, però amb l'arribada del turisme han anat obrint petits localets. Hello! Petits localets al costat del tren, perquè els turistes, com que som com som, venim a fer les fotos aquí. Ja ha localitzat a Lluís, que ha localitzat un lloc on fer cafè. Aquest cafè té una pinta. Doncs aquí estem, a la via del tren, esperant que passi. És bastant popular venir aquí, hi ha gent que s'asseu molt a prop de la via, he vist vídeos per internet que els hi passen almenys un pam el tren de la cara
Nosaltres ens hem ficat una miqueta més a dins per veure-ho amb més tranquil·litat. Doncs ja comença a estar tot alborotat perquè es veu que el tren està a punt de venir i estan dient que estan apartant taules i estan dient que no et moguis d'una determinada línia. Així que haurem d'anar en compte. Ja ve, se sent el pito des de lluny i realment deu passar molt a prop. Doncs sí, ja està aquí. Ens apartarem. Increïble, passa a 2 pams pegat. Increïble, increïble. Si no ens apartem... La noia que estava sentada allí a l'exterior del techet este, jo seria collonat. Ens ha fet treure les taules perquè que si no perdem la beguda. Pega un estornut I vas cap dins. te'n vas a un altre món. 1 hour later. És una mica estrany, este cafè, però anem a veure què hi ha. A la dècada dels 50, davant la carestia de llet, tant llet fresca com llet condensada, van començar a mirar fórmules per tal d'endolcir el cafè. Una de les fórmules, la més popular, va ser barrejar el cafè amb ou. I aquest és el bar de la filla del que ho va crear i és molt popular venir a fer aquí el cafè amb ou. I aquí tenim el cafè amb ou. Ens hem de veure, menjar primer la cullera de la crema i després el cafè. Fa pena trencar-lo i tot. A bo.